3. La mala educació. Ella parlava de l'oratge, però ella no volia parlar de l'oratge. De petita havia estat educada en el pudor i la reserva. Has d'arribar verge al matrimoni, li deien les monges de l'escola. Però ella volia ser abraçada. Ella volia ser estimada i volia mirar als ulls, agafar l'amor quan passa. Però ella parlava de l'oratge i mai no s'hi atrevia. I ja perdia el tren i la brasa la cremava. Gotes de pluja i enigma. M'agrada passejar amb tu. M'agrada passejar amb tu pel parc, vora el rierol, contemplar els arbres nus, el llit de fulles seques als nostres peus. Fa fred, caminem lentament ben abrigats. Recordem detalls de la nostra infantesa que ens evoca la presència d'unes merles entre el fullatge, el vol i el parrupar de les tórtores. M'agrada callar, observar els teus gestos, i em puc fondre quan em mires així, amb ixos ullets que et parlen. Ens abracem fugaçment, absents del món, en comunió amb un bocí de la naturalesa a la ciutat. Tendrament ens comprenem, tèbiament ens desitgem, però no hi ha pressa. Hi ha abraçades que saben a glòria.